Hola, soc Fina Rubio, presidenta de la Fundació SURT. SURT és una fundació de dones que portem 15 anys treballant en diversos àmbits per erradicar les situacions de discriminació que patim les dones en aquesta societat. Per SURT, una de les activitats que fem és intentar millorar o facilitar el camí d'accés de les dones al treball remunerat, al treball en el mercat laboral. Cada any passen aproximadament 1.200-1.300 dones. La meitat d'elles, aproximadament, són a més dones immigrants que venen dels anomenats països en vies de desenvolupament, els països del sud, que venen de situacions de pobresa amb la voluntat, el desig i el coratge de millorar les seves vides. En els darrers temps, el que estem veient, i ens preocupa molt, és com les situacions de crisi estan aguditzant, la crisi econòmica està aguditzant les situacions de vulnerabilitat que patim les dones en el mercat. Sembla, però, que la crisi només la pateixen els homes. Estem veient en el diari cada dia homes que són els protagonistes de la crisi. Però, en canvi, nosaltres veiem també cada dia com la crisi afecta a les condicions de vida de les dones, com les situacions de precarietat en el mercat laboral s'aguditzen i, a més, també com s'aguditzen les condicions de vida de les dones, perquè empobrir-se les famílies, que és el que també està passant, significa que les dones tenen moltes més dificultats per sobreviure, per viure en condicions de justícia i d'equitat. Això ho estem veient cada dia i ens preocupa. Per això et preguntem, Ricard, si creus que és possible que una ciutat que vulgui ser inclusiva, que sigui inclusiva, pot passar per alt aquestes situacions de discriminació, aquest efecte de precarietat que la crisi està tenint en la vida de les dones i que sovint queda absolutament amagada i invisible. Per nosaltres això no és possible. T'ho preguntem a tu. Què pot fer Barcelona perquè això no passi en la nostra ciutat? És evident, Fina, que Barcelona no pot passar per alt l'agudització de cap desigualtat i de cap necessitat social. I que, per tant, molt més enllà del que són les respostes a la crisi, fa temps que treballem de manera molt decidida, amb molt convenciment, perquè Barcelona sigui una ciutat inclusiva i solidària. Una ciutat, en definitiva, on tots els projectes de vida es puguin realitzar en igualtat de condicions des de la pròpia autonomia personal. Avui, construir condicions de cohesió social a Barcelona és un repte apassionant, perquè Barcelona és una realitat més complexa i més dinàmica que mai. Hi ha algunes dades que em semblen extraordinàries. Mireu, una de cada 3 persones que avui està empadronada a la ciutat fa 10 anys no ho estava. Hem passat de 30.000 a 300.000 persones empadronades nouvingudes a la ciutat. En els últims 15 anys hem incrementat 3 anys l'esperança de vida al néixer a Barcelona. Però al costat d'això s'ha produït el miracle de que hem trencat la dinàmica de l'envelliment i avui tenim més població infantil que mai. Avui 250.000 nens i nenes han començat el curs escolar a Barcelona, més que l'any passat, més que fa 2 anys. Més del 70% de les modalitats de convivència a la ciutat són formes emergents de convivència familiar. Per tant, hi ha una complexitat, hi ha un dinamisme extraordinari. Barcelona està canviant la seva pell social. Però és veritat que al costat d'això tenim desigualtats clàssiques, desigualtats tradicionals no resoltes en aquesta ciutat. Tenim una reproducció intergeneracional de la pobresa i de l'exclusió social enormement preocupant. Les desigualtats educatives i les desigualtats de salut estan presents a la ciutat. Hi ha una relació molt evident entre les desigualtats de renda i les desigualtats educatives i les taxes de fracàs escolar a la ciutat. Encara tenim desigualtats importants en salut, malgrat totes les polítiques de cohesió educativa i de salut que s'han fet i molt importants a Barcelona durant aquests últims anys. Mireu, davant de tots aquests canvis socials no té cap sentit ni resistir-se ni acomodar-se. El que es tracta és d'afrontar-los amb molt inconformisme i amb molta creativitat, com deia abans. I això és el que estem intentant fer. Ho estem intentant fer des de 3 flancs, des d'una determinada arquitectura de valors. Això per nosaltres és molt important. Qualsevol de les accions, de les decisions que prenem, intentem que estiguin molt ancorades en alguns valors. El de la igualtat, un valor fonamental, la redistribució d'oportunitats vitals per a les persones que viuen a Barcelona, el valor de l'autonomia personal, el valor del reconeixement i de la posada en valor de les identitats i de les diferències que implica avui la realitat de Barcelona, el valor de crear vincles de solidaritat, de fraternitat entre les persones que vivim a la ciutat.
Ho estem fent des de les polítiques públiques. Sabeu que des de l'any 2005 estem desplegant un pla municipal per la inclusió social i recentment un programa d'acció social contra la pobresa. Polítiques que intenten prevenir els factors que generen exclusió social a la ciutat, que intentem atendre aquells col·lectius que estan en situació d'inclusió social i sobretot generar oportunitats perquè es puguin desenvolupar trajectòries d'inclusió per part d'aquests col·lectius. De vegades es diu que aquestes polítiques que fem són polítiques assistencials, són polítiques pal·liatives. Jo crec que això no és veritat, són polítiques de transformació social, perquè jo estic convençut que generar respecte allà on hi havia estigma i marginació és transformació social. Perquè generar autonomia personal on hi havia dependència és transformació social. Perquè generar atenció i calidesa on hi havia oblit és transformació social. Perquè generar vincles on hi havia solitud és transformació social. I aquesta és l'aportació que estem fent des de l'Ajuntament amb caràcter estructural. Però no es tracta només de fer més polítiques socials o polítiques socials més innovadores. Es tracta també de fer-les de manera diferent. I la manera de fer les polítiques socials que estem intentant tirar endavant és a través del diàleg, de la participació, del treball en xarxa, de la responsabilitat compartida entre l'Ajuntament, les entitats, els moviments socials de la ciutat. I us posaré un exemple. L'any 2006, l'Ajuntament i 200 entitats vam signar l'Acord Ciutadà per una Barcelona Inclusiva. Avui són més de 400 entitats les que han signat aquest acord ciutadà. I aquest no és un acord en el que participin entitats representatives de diferents sectors de la ciutat. És un acord en el que participen entitats que són veritables operadors de la inclusió social en tots els barris de la ciutat, a través de xarxes d'acció, de persones sense sostre, d'infància en risc, de persones que acaben d'arribar a la ciutat, de famílies que cuiden a persones en situació de dependència. Del que es tracta, per tant, és de compartir entre les entitats i l'Ajuntament quins són els reptes, quins són els horitzons, quins són els camins de transformació i també d'intentar compartir un instrumental, una metodologia de treball. Estem avançant en aquest terreny i aquesta manera de fer les coses, que canvia qualitativament una manera d'actuar, si voleu, unilateral o de dalt a baix, a nosaltres ens sembla que és absolutament indispensable per generar condicions de benestar social. En definitiva, totes i cadascuna de les energies de transformació social són necessàries per generar una Barcelona inclusiva i solidària.